Vallgorguina és un espai molt especial perquè, a part de tota l'activitat esportiva amb diferents esports de caminar, de marxa nòrdica, bicicleta, també hi ha tot l'espai de l'entorn natural que ens permet fer un reconeixement i que a través de diferents activitats també mostrem per conèixer i respectar la natura. La marxa nòrdica és una activitat física que es fan servir uns bastons específics, que són aquests, i és una activitat que es realitza de manera senzilla, natural i eficaç per augmentar la nostra condició física i bé, doncs, a totes les èpoques de l'any, perquè Vallgorguina, doncs, tant com primavera, tardor, estiu, hivern, doncs, podem venir a fer aquí, doncs, aquesta activitat i gaudir del paisatge i de l'entorn natural que tenim, que és ideal. Que també ens permet compartir amb la família, amb amics, després poder també apropar-nos al poble i des d'allà, doncs, acabar la jornada i passar tot un dia molt, molt entranyable al nostre entorn de tot el poble de Vallgorguina. A Vallgorguina també tenim tota una oferta de gastronòmica de diferents tipus per poder triar de forma molt variada, des de plats elaborats, casolans, de quilòmetre zero de la nostra terra mediterrània. I d'aquesta manera és una forma d'acabar de manera ideal la nostra jornada d'esport, natura i companyia molt agradable.